Pressió estructural línies 4, 17 i 33. Pressió estructural línies 4, 17 i 33. Pressió estructural línies 4, protocol acceptat. Fluida detectada. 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 Fuita continguda. Fuita continguda. D'acord, el pare Jensen. Pots dir-li hola? Hola! I... ensenya-li com ets de gran. Molt gran. Molt gran! Bé, i pots cantar? Cargol, treu-me. Quina cançó més maca! Saps dir et trobo a faltar? Et trobo a faltar. I t'estimo? T'estimo, papa. Bé, i pots dir no puc esperar per tornar-te a veure? No puc esperar per tornar-te a veure. Ara digues-li adéu. Adéu, papa. Senyal detectada. Senyal detectada. Codi designat aliat. Senyal detectada. Codi designat aliat. Senyal detectada. Codi designat aliat. Senyal detectada. Codi... Aquí l'UNSC Pelicà Eco 216. Em sentiu? Aquí l'UNS... Sembla que les cèl·lules de potència principal s'han fregit. L'armadura està tancada. Activant el mode de supervivència. Intentaré anul·lar-lo. D'acord! Si em pots escoltar allà dins, espero que no et moris. Sisplau, no et moris. Sisplau, no et moris! Sí! Tornem a casa! Hem vingut de nou, cap! He redirigit el poc poder que tenia la teva vestimenta. Veig una errada a la matriu de calibratge. Almenys em penso que és la matriu de calibratge. D'acord, segueix la llum. Les funcions motores i la visera d'alimentació sembla que estan operatives, però... sembla que hi ha un problema amb els servos que tens a les mans. Prova de moure-les. Ves amb calma. Has estat una bona estona allà fora. Sé que he vist algun aparell per a comprovar l'estat de la teva armadura. Tranquil, campió, no estàs... Informe d'estat. Informe d'estat? Què? Hi ha una cosa que has de veure, cap. Hem perdut. Ho hem perdut tot. Aquí no ens resta res. Ni tan sols sé on som. Oh no!
No. Ells no. No un altre cop. Hem de córrer! Necessito una arma. Una arma! Això és tot el que tinc. És suficient. Què vols fer? Improvisar. Tanca la porta. Han passat 6 mesos. On eres? Què ha passat? On és la Cortana? Laia espatllada coneguda com a Cortana se n'ha anat. Ha estat eliminada. Com? Per tu? Esclar que no. T'has donat un cop al cap? No te'n recordes? Les meves instruccions eren entrar en aquesta instal·lació, imitar la Cortana i bloquejar-la per la seva recuperació. Les teves eren tornar-la a l'Infinity per la seva eliminació. Llavors, si no has estat tu... Molt bé, doncs... Hi ha una cosa més. Representa que en el cas que la missió reeixís, la meva rutina d'eliminació s'hauria d'haver completat. Però continuo aquí. Bé. Bé. La meva programació ha fallat. Jo no hauria de ser aquí. M'has d'eliminar. No. No? Vaig ser creada per un propòsit i ara aquest ja no és necessari. La meva missió s'ha En acabat. tenim una de nova. Els desterrats tenen el pla de destruir aquest anell. Hem d'assegurar-nos que això no passi. Primer de tot, què és un desterrat? Segon, potser no te n'has adonat, però gran part d'aquestes instal·lacions han acabat malmeses, la qual cosa ho fa impossible. I tercer, per destruir aquest anell haurien de tenir un codi d'activació. Cortana el tenia, aquell codi. Jo també en tenia pas. Alguna cosa va parar la teva eliminació. Cal esbrinar per què. Però aquesta no era la missió? Les missions canvien. Sempre ho fan. N'estàs segur?